Home, Tito, què tal? Com et trobes, Carles? Fresc com una rosa, a punt per jugar. Jo crec que arribo per jugar a la Copa. Però escolta, però què fas? Has d'anar més tranquil. Per això et lesiones, perquè no et saps dosificar. Dosificar? Dosificar. No pots anar sempre a tope. Per això t'he portat un entrenador personal que t'ensenyarà a no fer esforços innecessaris. He dit un entrenador personal que t'ensenyarà a dosificar-te. Charlie. Que no em senties? Sí, però tenia l'esperança que no et referissis a mi. Bé, ara us deixo tots dos sols, eh? I tu, Carles, fes-li cas en tot. D'acord. I què, Charlie? Ostres! On vas, Violet? És que deixa l'estofat al forn i se'm cremarà. Oh, no! Deixa-ho estar! Que no saps que la carn d'avui per demà és molt millor? Com que ho deixo estar? Que si no se'm cremarà, coi? No, home, no! Vine cap aquí, és molt més bona. Escolta'm, va, comencem el nou pla d'entrenament personificat i especial. Vinga, seu aquí. Casum, que tinc la roba estesa. Mira que si plou... No, home, no, és igual. Si plou molt millor, la roba es renta dues vegades. Vaig? No cal, segur que és correu comercial. Aquest és el contestador de l'Opulli. Deixa el teu missatge després de sentir lo puto senyal. Carles, ets a casa? Suposo que deus estar descansant. Ben fet, no pateixis. Fins que no estiguis del tot bé, no cal que vinguis a entrenar. Vinga, adéu. Què et tinc dit? Ai, sí, perdó. El genoll se'm curarà, però se m'està fotent un cul. La carn. Qué lástima que Puyol se pierda l'Eurocopa, ¿no? Oh, sí. Está molt trist. M'estàs dient que el Puyol sent més els colors d'Espanya que els de Catalunya? No, jo no he dit això. Si existís la selecció catalana... ¡No! ¿Me estás diciendo que Puyol reniega de España y que escupe en su escudo? No, yo no... Por primera vez le hemos dejado sin palabras.